Biel Barceló demana disculpes als ciutadans i afirma que no marxarà de vacances fins que no es resolgui la situació generada per l'aprovació de la llei que regula el lloguer vacacional. El vicepresident ha defensat que el govern havia fet una llei armada jurídicament i ha retret un cop més a Podem la seva votació al Parlament. Ara volen donar seguretat jurídica a la norma com més aviat millor. Que el primer que pertoca, i crec que no he fet i hauria d'haver fet aquests dies, és demanar disculpes. Demanar disculpes per la situació que s'ha generat. Crec que aquesta situació no s'havia d'haver produït mai. El Partit Popular, però, li demana que dimiteixi el càrrec perquè considera que el desgavell de la llei de lloguer turístic és culpa seva. És més, insta l'executiu de Francina Armengol a cercar uns altres socis de govern o a convocar eleccions. Una proposta que pel vicepresident no té ni cap ni peus. PSIP i més diuen que no se fien dels seus socis. Podemos també diu que no se fia d'ells. I davant d'això, creiem que la presidenta Armengol només té dues opcions. O cercar altres companyeros de viatge que li assegurin aquesta tranquil·litat a dins del Parlament, o si no, convocar eleccions. No pot continuar amb un govern ple de desgavell, que li creixen els enanos cada setmana. Havia estat molt més enllà d'anar a qualque fira i a qualque festa on no havia d'anar, etcètera, etcètera, no l'han sentit res. I la primera cosa que diu és que hi ha d'haver eleccions anticipades, entenc jo, m'apareix que és, en fi, anar absolutament fora de lloc, absolutament impensable, i crec que no té cap sentit ni un. Així mateix, company s'ha oferit no a donar suport al govern, però sí a negociar una llei turística de vell nou amb el consens de totes les parts implicades.